Molt bon dia des de Mura, al Bages. Aquí hem pujat al turó de Tres Creus, o també anomenat turó de la Pola, amb un dia radiant de febrer, amb una vista esplèndida i una ruta que ens ha portat a fer 4 cims. Aquí davant el Paller de tot l'any, la Roca Salvatge, el Castell de Vera i aquí també Castell Sapera, he dit. I aquí, bona nit Mercè, el turó de Tres Creus. Al fons, Sant Llorenç del Munt, estem dins del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i això és la Serra de l'Obac i es veu una vista realment esplèndida. Al fons, a tramuntana, podem veure el Pirineu ben nevat, no tan nevat com hauria de ser, però sí que ben nevat. La vista és molt bonica, molt esplèndida, i aquí tenim tot retallat el Montserrat, que és una autèntica preciositat, i alguns dels altres cims, com el Pic del Vent, que també havíem fet anteriorment. El turó de les Tres Creus, al Bages.